Hola, Janira. Hola. Què tal, com estàs? Bé. Què ens expliques una mica el projecte en general? Doncs mira, aquest projecte va començar durant el confinament i jo m'havia quedat sense feina i no tenia res a fer, aleshores necessitava com fer sortir una mica la creativitat. Sempre havia volgut començar a brodar i no ho havia fet mai i sempre m'havien agradat molt els motius de les vulves, tot una mica aquest tema de la reivindicació dels genitals femenins i aquesta va ser la primera que vaig fer. Em va agradar molt, la vaig fer allà a Chino, li vaig ensenyar als meus amics i amigues i em van dir m'agrada molt, jo vull una i tal. I vaig trobar una il·lustració d'un artista que tenia vulves dibuixades i aleshores, clar, jo mai m'havia posat a dibuixar vulves, aleshores els deia a les meves amigues digue'm una que t'agradi i jo te la versiono i la faig. I em van demanar, a veure on la tinc, aquesta. Em van demanar aquesta i aleshores doncs li vaig fer. Home, podries fer les teves pròpies, no? Et podries posar a dibuixar, tal. I clar, vaig dir, no sé per on començar. Aleshores vaig seure un dia a la meva habitació i vaig dir, a veure, una vulva que conegui, la meva. I aleshores doncs vaig dibuixar-la i artísticament, òbviament, versionant-la als brodats. Hi ha dues versions, perquè jo sempre crec que sempre hi ha dues versions de nosaltres mateixos. I va sortir la Bernadette, que és aquesta. Oh. Sí. Vaig posar un propòsit com de tenir 10 dissenys de vulves, volia que fossin diferents, de diferents mides, de diferents colors, i volia que hi hagués molta diversitat. Després també vaig començar amb les fruites, perquè tot el tema de fruita genital està molt relacionat. Vaig trobar com el meu mètode de treball, no? Que era, faig el disseny, el dibuixo, a partir de buscar i de fer recerca. Començo una mica així, faig el dibuix i després busco els colors. I vaig fent, així és una mica el procés. Molt bé, moltes gràcies. Sí, de res, i ja està, això estaria.